La multiplicació és l'operació més important entre matrius i també és la més complexa. Probablement els estudiants ja esteu familiaritzats amb aquesta operació. Ja sabeu que per multiplicar dues matrius el que s'ha de fer és multiplicar files per columnes. Però el que més ens interessa ara és interpretar la multiplicació des de diversos punts de vista i ben especialment com a operacions amb les files o amb les columnes de les matrius. Per això, en aquest vídeo definirem tres productes especials. Els productes matriu per columna, fila per matriu i fila per columna. El producte d'una matriu per un vector, és a dir, per una matriu columna, és la combinació lineal que obtenim amb les columnes de la matriu si fem servir les entrades del vector com a pesos. És a dir, que si és una matriu M per N i B un vector N per U, el producte serà A per B és igual a B sub 1 per A sub 1, més B sub 2 per A sub 2, més B sub N per A sub N. Com que les columnes de A tenen M components, el producte A per B és un vector M per U. Per exemple, si A és la matriu 1, 1, 0, 3, menys 1, 5 i B el vector 2, 1, menys 4, el producte és 2 per 1, 3, més 1 per 1, menys 1, menys 4 per 0, 5, és a dir, 2, 6, més 1, menys 1, més 0, menys 20, 3, menys 15. És molt important que recordem que el producte A per B és una combinació lineal de les columnes d'A. De fet, aquesta és la propietat més important del producte de matrius. El producte d'una matriu fila per una matriu és del tot anàleg al producte matriu per columna. Ara el que es fa és la combinació lineal de les files de la segona matriu amb pesos les entrades de la matriu fila. A sub 1, A sub 2, A sub N per B sub 1, B sub 2, B sub N és igual a A sub 1, B sub 1, més A sub 2, B sub 2, més A sub N, B sub N. Si la matriu fila és U per N i la segona matriu N per P, llavors el producte és una matriu fila U per P. Per exemple, el producte de la fila A igual a 2 U per la matriu B igual a 1, 1, 0, 3, menys 1, 5, es calcula multiplicant 2 per la primera fila, 1 per la segona fila i sumant els resultats. 2 per 1, 1, 0, més 1 per 3, menys 1, 5, 2, 2, 0, més 3, menys 1, 5, igual a 5, 1, 5. Insistim, multiplicar una matriu a la dreta per un vector és fer una combinació lineal de les columnes de la matriu. Multiplicar-la a l'esquerra per una matriu fila, és fer una combinació lineal amb les files de la matriu. I el cas més simple de multiplicació de dues matrius és el producte fila-columna. Realment és un cas particular de qualsevol dels dos anteriors, perquè és producte d'una matriu per una columna i també el d'una fila per una matriu. En qualsevol dels dos casos, el que tindrem serà A sub 1, A sub 2, A sub N, per B sub 1, B sub 2, B sub N és igual a A sub 1, B sub 1, més A sub 2, B sub 2, més A sub N, B sub N. Aquest producte és un nombre, o si voleu, una matriu 1 per 1. Per exemple, 1 per 1, 1, menys 1 per menys 2, 2, 0 per 3, 0, 1 més 2 més 0, 3.